Gairebé en 7 de cada 10 pacients que ingressen als hospitals es produeixen discrepàncies no justificades entre la medicació que prenien a casa abans d'ingressar i la que se'ls prescriu a l'hospital. Aquestes discrepàncies no es deuen a decisions que el metge ha pres degut a la nova situació del pacient, sinó que es deuen a lapsus o a dèficits de comunicació entre els professionals o directament amb el pacient. En el moment de l'alta els errors són menys freqüents però són potencialment més greus. Això no passa aquí només, sinó que passa a tots els hospitals del món, perquè el procés de gestió de la medicació en aquestes etapes de l'ingrés és molt complexa. La nostra plataforma, que s'anomena EMEDRECTool, està integrada a l'estació clínica de treball i bàsicament el que fa és evitar transcripcions, important directament les prescripcions de la recepta electrònica, guiant el metge en tot el procés de mantenir, suspendre, modificar o posar un nou medicament, i també exporta les prescripcions hospitalàries a la recepta electrònica i genera automàticament un text que permet comunicar de manera clara i acurada la informació sobre la medicació a un altre metge o bé al pacient. La veritat és que des que disposem de l'eina aquí a l'hospital ens ha facilitat la feina en el sentit que et permet treballar d'una forma sistemàtica i això implica clarament una reducció del risc d'errors a l'hora de prescriure medicació. El nostre repte de futur més important és poder oferir aquesta plataforma a altres hospitals de Catalunya o d'Espanya perquè aquest benefici pugui arribar a més pacients. Per això comptem amb el suport del CIMTI. El CIMTI ens està ajudant a desenvolupar aquest projecte trobant la millor estratègia, sobretot per tirar endavant aquells aspectes que no teníem tan avançats. Havíem treballat molt l'aspecte clínic, però no tant el tema de regulatòria, de certificació i de model de negoci. Gràcies al CIMTI creiem que a curt termini podem fer arribar aquest projecte a altres hospitals i ampliar el nostre mercat.